haciendo ramitos a los clientes. Bien bonitos son. Crisantems, clavells i roses per als que ja no hi són. Com cada any, l'1 de novembre, els cementiris de Barcelona són visita obligada dels ciutadans que venen a recordar els seus difunts. Sí, moltes famílies, gent gran molta, gent jove ja cada vegada menys, però també hi ha gent, gent de tot. El cementiri de les Corts era al matí de Tots Sants un formiguer de gent amunt i avall buscant els nínxols de la família. Ho estic fent perquè el meu pare creia en això i vinc cada primer de novembre. Però no és només l'1 de novembre que els cementiris s'omplen. Els barcelonins aprofiten les setmanes anterior i de després per venir a arreglar les tombes dels seus éssers estimats. Al contrari del que algú pot arribar a pensar, de que la tradició d'anar als cementiris per Tots Sants va a menys, això nosaltres no ho detectem per enlloc. Són pràcticament 100.000 persones les que vindran i les que estan venint des de ja fa bastants anys. Si aquí afegim els que venen al cementiri el cap de setmana abans i el cap de setmana posterior, les xifres són sempre molt similars i estem al voltant de les 200.000. Durant tot el cap de setmana de Tots Sants, els cementiris de les ciutats obriran de 8 del matí a 6 de la tarda, a l'hora que s'han reforçat les línies d'autobús que hi arriben. A més, s'hi han fet misses commemoratives, tallers infantils i concerts de cambra com aquest, amb peces típiques per l'ocasió, com el cant dels ocells.